El grup és això, ens reunim i hi ha les monitores i sobre un tema, avui parlarem sobre aquest tema, es parla de tot d'actualitat, menys política, política no. I llavors pues, cadascú, sobre el tema que parlen, cadascú dona la seva opinió. I llavors veu que hi ha diverses opinions, diguéssim, dintre de tot. Hi ha molta amistat, tothom s'estima perquè hi ha molta simpatia entre totes nosaltres, només som dones, Primerament, que el dimarts ja és sagrat gairebé per totes nosaltres, perquè sabem que el tenim dedicat per venir aquí. Ens arribem, totes ens saludem tan carinyosament, perquè hi ha moltíssima amistat, diguéssim, Ens saludem carinyosament i ja comencem sempre els nostres comentaris diaris de lo que som les senyores, que deixa els fills, que si els nets, que si aquestes coses, fins que ja comencem la classe amb un tema que diuen les monitores, diguéssim. I com que és dolç, és agradable, t'hi trobes bé, doncs és això, suposo, que és el que hem tret de venir.